Però vaja, us ho explicaré jo com va anar la cosa. Va venir el xic jove allà del mas del mercader i li va dir al senyor Jujol que fes menester totes les pedres que volgués de casa seva. I sí, li va fer un bon forat. Encara sort que el mas era aquí al costat, perquè hi haguéssiu vist lo senyor Jujol. Ell el primer en estirar les carretilles plenes fins dalt. I tragina que traginaràs. Perquè no us penseu pas que el senyor Jujol és un d'aquells senyorets que només ve donar instruccions, És el primer en treballar. I sap fer de tot. Oh, ha pintat les parets, la barana aquesta que puja fins al campanar, la veieu o no? No la veieu? A veure, no l'esteu veient. La barana aquesta? Ara la veiem o no la veiem? Que... les coses clares aquí, Doncs la barana aquesta que puja cap al campanar. Bueno, campanar, agualla, mirador, dieu-li com vulgueu, perquè jo no n'havia vist mai cap de campanar com aquest, No? Bonic, Bonic. No us dic que no, però... diferent, no? Diguem-ne diferent, sí? Bé, doncs, aquesta barana l'ha fet el senyor Jujol amb les seves mans. O que sí? Que ho he vist amb els meus propis ulls? Ara, també han vingut artesans a treballar, sí? Els ebenistes, els vidriers, els paletes i nosaltres, la gent del poble. Els que no en tenim gaires, l'acompanyem amb el nostre suor i el nostre saber fer. Ara, això sí, els del poble que sí que en tenen, m'hi han posat un bon grapat. No només de suor es fan les obres, o què? Que els materials són cars,